necessiten fer algo. Hola, Lorenduela! Avui anem a fer un book Aquest trainer. llibre és la sèrie anomenada Via i es diu Vacaciones con amigas. Està en castellà, però... Ja. Te'l pots llegir pràcticament sense haver-te vist la sèrie. Aquest llibre tracta de que tres amigues, Via, Kiara y Celeste, se van a Mes Parece Via a un poble de Brasil, ja que Via és de Brasil. Allí coneixen a tres amics, que són André, la seva germana i el seu cosí, i se fan molt, però que molt, amics. Tota la setmana estan en el xiringuito. I un dia, de repent, André li diu a Via, n'hi ha un concurs de cantar, ballar i fer teatre. I entonces, pues, les tres amigues se volen presentar. I aleshores, André, la seva germana i el seu cosí les ajuden a que la presentació siga brutal. A més, aquest llibre compta amb paraules en portuguès, com per exemple, que significa un dia per a recordar. I ahí posa un dia per a recordar. Està molt bé perquè jo, per exemple, he aprengut portuguès. També compta amb un codi QR així darrere per a poder escoltar de la música de Via. Espero que vos hagi encantat aquest llibre i la nova presentació. Fins a la pròxima!